El cadàver el van trobar ahir a la tarda en el pati del darrere d'aquest bar propietat de la víctima, a la Torre de Claramunt, a la comarca de l'Anoia. Tot i que el local havia estat tancat tot el cap de setmana, hi ha veïns que dissabte al vespre havien vist la dona encara viva. Les investigacions policials sobre l'autoria del crim apunten a un veí del poble, Àngel F.R., de 32 anys, que darrerament mantenia una relació sentimental amb la víctima. Segons els veïns, els Mossos d'Esquadra, que aquest matí seguien investigant al lloc dels fets, van haver d'aturar ahir al vespre una baralla entre el detingut i familiars de la víctima. El que és el germà i el nòvio van començar a tirar testos i baralles i de més, fins que els Mossos d'Esquadra es van separar i se'ls van emportar tots a la comissaria, tant l'Àngel com el marit com els germans. La dona vivia amb el detingut al pis de sobre el bar La Casa, tenia 2 filles i estava separada.